La distància és un antídot contra les baralles quotidianes, el purgatori de retrets estúpids a propòsit del repartiment de tasques domèstiques, les incòmodes restes de pèls i pasta de dents a la pila, els horaris dissociats, les discussions per les seleccions d'oci, dels canals de televisió, què s'ha de sopar o de dinar, milers de detalls banals, el peatge que Jordi i jo mai no havien abonat, aquest desgast ridícul que distorsiona la convivència. Comptat i debatut, mai no convivien més de dues hores seguides, els caps de setmana de les nostres trobades, quan ens estimàvem vius. Follàvem, eixíem, espremíem el seu terreny de joc predilecte, allà on Jordi té l'habilitat de fer-me sentir una reina, sobretot entre els llençols. Potser per això mai no havien tingut una discussió forta, no com aquesta, no d'aquesta manera. I quan l'espera a l'estació del Nord, en devoren els nervis del retrobament. La sospita que en abraçar-lo i besar-lo, part d'aquella electricitat, s'haja diluït.